Hola, bona tarda. Soc la Lorena Martínez, la responsable d'Educació Pública de la UGT de Catalunya. Us donem la benvinguda a aquesta xerrada sobre les adjudicacions d'estiu per totes les diferents fases. Esperem que us sigui de profit i que pugueu poder resoldre tots els dubtes i qüestions que us vagin sorgint i plantejant. I res, esperem que us sigui de profit. Segurament serà que sí. Al final de l'assemblea s'obrirà el torn de les preguntes via el YouTube. Estarem tots els companys i les companyes per tal de resoldre tots els dubtes que tingueu. I bé, esperem que us sigui de gran ajuda. És veritat que ens hagués agradat fer la xerrada una miqueta abans, però amb el tema de la vaga ens ha pillat el toro, com sempre. I res, per això la fem avui i segur que us anirà molt bé i serà de molt bon profit. Estem en contacte i qualsevol cosa que tingueu ja sabeu on trobar-nos. Moltíssimes gràcies i endavant. Hola, bona tarda. Soc la Sílvia Martínez, delegada de la UGT, i aquesta tarda us explicarem una miqueta el tema de les adjudicacions d'estiu per a aquest estiu 2022. Començarem compartint la pantalla. Us hem preparat un PowerPoint, perquè sigui una mica més amena la presentació. No sé si es veu o no es veu. Doncs comencem, d'acord? Els nomenaments d'estiu del 2022 estan d'acord amb la llei aquesta, la resolució EDU 819-2022 del 21 de març. Es va fer públic el dimarts passat, diria, just abans de la gran vaga que vam fer, i aleshores hem anat una mica desbordades de feina, per això no l'hem pogut fer fins ara, us demanem disculpes, però bueno, arribem a temps per tots els col·lectius, que era el que realment ens preocupava. D'acord? Els col·lectius docents convocats són la immensa majoria, per no dir el 100% de les persones que esteu veient aquesta presentació. És a dir, els col·lectius convocats a aquest concurs seran els funcionaris de carrera, totes aquestes persones, professorat en pèrdua de la destinació definitiva, persones amb l'article 25 de la llei 31/95 del 8 de novembre de prevenció de riscos laborals. Són totes aquelles persones que necessiten una adaptació al seu lloc de treball. El professorat d'excedència que sol·licita reingrés al servei actiu també l'haurà de fer. Professorat no inclòs en els apartats anteriors que ha de tenir destinació provisional, és a dir, moltes de les persones que estareu veient aquesta presentació. Professorat en plaça definitiva que demana comissió de serveis, sou aquelles persones que teniu la definitiva però voleu o heu d'estar en un altre centre diferent d'on teniu la definitiva. Funcionàries i funcionaris en pràctiques amb data de 1 de setembre del 2022 i el professorat interí. Tipus de participació. Es pot participar de manera voluntària o forçosa. Anem a veure les opcions que teniu i on esteu incloses. La participació obligatòria en formeu part totes aquelles persones, funcionaris i funcionàries de carrera que no teniu destinació definitiva a efectes de 1 de setembre del 2022. Com que no hi ha hagut concurs de trasllats aquest any, doncs les persones que no teniu definitiva encara tampoc la tindreu al setembre de la propera tardor. Per tant, heu de participar de manera obligatòria tant si esteu amb excedència com si no, d'acord? També hauran de participar els funcionaris i funcionàries en pràctiques a efecte de l'1 del 9 del 2022, és a dir, totes aquelles persones que actualment estan d'interines però que començaran les pràctiques o que no estan treballant però han aprovat oposicions i començaran les pràctiques l'1 de setembre del 2022. Després tenim la participació voluntària, és a dir, si vols la fas i si no, no la fas. Qui són? Són aquelles persones que sol·liciten comissió de serveis. Tornem a aquelles persones que estaven en una plaça definitiva i que volen o han de canviar de centre de treball. També podran participar de manera voluntària el professorat que sol·liciti llocs de treball diferents als de la seva destinació definitiva, altres procediments, i el professorat interí. Insisteixo, és una cosa que es pensa que els interins esteu obligats a fer-lo. No esteu obligats a fer-lo, d'acord? Fases del procediment.
Com es repartiran aquestes places? Hi ha moltes fases, cada cop n'hi ha més, vull dir, de manera que les fases d'elecció, que són les que pensem que són les més justes, les que garanteixen el mèrit, capacitat i igualtat que defensem des del nostre sindicat, ja veureu que estan en una fase bastant en retirada, que hi ha prioritat d'altres fases que a nosaltres no ens acaba de convèncer. Un cop que tothom faci les demandes d'escoles i faci els aplicatius, interins, funcionaris, articles 25, s'endreçaran aquestes places i es repartiran seguint les següents fases. Primera fase, es repartiran les propostes de direccions en el cas dels funcionaris. Farem primer els funcionaris, després vindran els interins. Després, quan aquestes persones ja estiguin en la seva plaça, vindran aquells professorats afectats per la pèrdua de destinació definitiva, perquè han tancat l'escola, perquè han reduït línies, el que sigui, perden la seva definitiva, van en aquesta fase 2. Després vindran les propostes de continuïtat per les direccions, per funcionaris, propostes de continuïtat de funcionaris. Després vindrà el personal professional funcionari amb reconeixement de l'article 25. Aquestes fases les anirem explicant després, més endavant. Després, la fase d'elecció. He posat entre parèntesis, és l'aplicatiu. Aquí venen les comissions de servei i la gent que esteu provisionals que haureu de demanar a les escoles. Dins d'aquesta fase, us dic perquè és una pregunta que ens feu bastant, estan abans els funcionaris provisionals que les comissions de servei. Quan arribin a aquesta fase, primer donaran plaça a les persones que no tingueu plaça definitiva i després a les persones que heu demanat comissió de serveis. Continuem amb les fases. A la sisena fase ja ve el bloc dels interins i les interines. Vindran les propostes de direccions, les reclamacions dels interins i interines, reclamacions no, les propostes de direccions, després venen les propostes de continuïtat per les direccions dels interins i interines i després el professorat interí amb reconeixement de l'article 25. No es demana a la vegada l'article 25 en funcionaris que en interins. Els professionals interins que esteu acollides i acollits a l'article 25 aneu a la fase 8. I finalment a l'aplicatiu, les fases d'eleccions. És aquestes on es respecta realment el número que teniu. Aquí, fixeu-vos totes les fases, abans que es respectava molt el número, que es baixava el número, que un número baix significava tenir plaça o una vaca en tot el curs, mireu on estem, estem al final de tot de la llista. És una de les lluites que estem fent des dels sindicats i des del nostre en concret, des de fa bastants anys, precisament va relacionat amb el decret de plantilles, que és una de les reivindicacions la derogació del decret de plantilles, que és una de les reivindicacions que hem fet en aquesta darrera vaga tan gran que hem fet i que aprofito per felicitar-vos per la vostra participació. A veure, després, ara ja he explicat les fases, ara anirem una mica al gran gruix que són les propostes d'adjudicació formalitzades per les direccions. Per poder ser reclamat per una direcció s'han de tenir dos requisits. Un, és una antiguitat mínima de 12 mesos a la borsa de treball. Heu de tenir com a mínim, en el cas dels interins, 12 mesos treballats com a interins, si no, no us poden reclamar. I també, per ser reclamats en aquella escola o en aquell institut on esteu, heu de portar un mínim de 4 mesos de permanència en aquell centre on es volen reclamar, excepte en el cas de les entrevistes, que per raons òbvies no portareu el temps. Les entrevistes. Abans de començar a explicar les entrevistes, vull dir que des de la UGT estem totalment en contra del procediment d'entrevistes donat a l'opacitat que pot, amb l'opacitat del procés en si, que pot donar lloc a presumptes, a coses no gaire transparents, ja m'enteneu. Un cop dit això, és una cosa que existeix i heu d'estar informades i l'objectiu és explicar-lo i qui vulgui fer, doncs, endavant, que sapigueu que els sindicats estem bastant en contra d'aquest procediment. El calendari d'entrevistes. El 16 de maig rebreu la publicació dels llocs de treballs per entrevistes. Les persones afiliades les rebreu mitjançant els whatsapps de difusió que ja esteu acostumats a rebre tota aquesta informació i si no podeu consultar el nostre web publica.cat o seguir-nos a xarxes que també farem ressò. D'acord? Del 16 al 20 de maig, les persones interessades podran enviar un correu amb les seves dades per demanar una entrevista a les escoles en concret. Això és que es fan públiques per zones educatives o per comarques o per municipis, ara no ho recordo, de tantes escoles amb perfil específic de no sé què. Doncs busqueu una mica el que us quadri i us poseu en contacte amb aquesta escola seguint les instruccions que sortirà a la resolució quan es publiqui. D'acord? El 23 de maig les direccions ja tindran aquestes demandes d'entrevistes i les faran. I abans del 15 de juny les direccions lliuraran la seva decisió. I continuem. Insistim, des de la UGT
tenim molt clar que el procés careix de transparència i presumptament es podrien donar moltes places a dit. Ens estem trobant de gent que va molt il·lusionada a fer una entrevista i que un cop que va fer l'entrevista no saben que aquesta plaça està més que donada. Vull dir, és que el procediment per fer-ho legal és que, no sé si han de fer 2 o 3 entrevistes i triar un candidat o una candidata. Moltes vegades anem a l'entrevista quan el candidat està més que parlat off the record i és una cosa que no es pot demostrar. Per això diem que presumptament es podrien donar moltes places a dit. Endavant amb la vostra decisió, però que sapigueu que podria passar això. De fet, per això nosaltres estem en contra d'aquest procés. A veure, més propostes de direccions. També podeu ser proposades o proposats per ser de l'equip directiu, aleshores direcció us proposa i en teoria i a la pràctica, espero també, sortireu reclamades. També les propostes de lloc en perfil, els famosos perfils professionals. I també per propostes per llocs ordinaris a centres de màxima complexitat i centres d'educació especial. En aquest cas no cal tenir perfil, són escoles de difícil exercici, es consideren, aleshores els equips directius poden reclamar a les persones mitjançant entrevista. I també els jocs específics temporals, que són aquests que van una mica lligats amb el decret d'inclusió, places per CIEI, etc. També el decret d'inclusió l'han aplicat, però no han invertit ni mig cèntim. Aleshores, ja sabeu que són places de difícil treball, però segur que ho farem molt bé perquè a la Generalitat tenim els millors professionals i s'aprofiten d'això moltes vegades. I també les propostes de continuïtat. Les famoses reclamacions també són propostes de direcció, d'acord? Ara anem a fer una mica un parèntesi per explicar què és l'article 25. L'article 25 no és una altra cosa que és l'article 25 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals i no és una altra cosa que una adaptació del lloc de treball. Sovint, per la casuística de la nostra feina, l'adaptació del lloc de treball pot implicar un trasllat. M'explico, si jo tinc problemes de visió greus, no puc anar a treballar a una escola on necessiti conduir. Doncs aquest article 25, després d'haver-lo tramitat amb el departament, amb els serveis de salut del departament, aquest article 25 és un exemple, podria determinar el meu trasllat en una escola o un institut on s'hi pogués anar mitjançant un transport públic. Doncs això és el famós article 25. Per tenir l'article 25 i poder demanar trasllat mitjançant aquesta via, cal tenir un informe vigent favorable. A vegades hi ha gent que té l'article 25 reconegut fa 3 anys i a vegades caduquen aquests articles 25. La Direcció dels Serveis Territorials notificarà a les persones afectades que el seu article 25 està vigent. Aquests darrers dies, a l'afiliació, nosaltres, els afiliats de la UGT, us hem avisat que si teniu dubtes, que us poseu en contacte mitjançant petició genèrica, que se'm cau el boli, mitjançant petició genèrica amb els vostres serveis de prevenció de riscos dels vostres serveis territorials perquè us confirmin que el teniu vigent o, si no, per demanar-lo. Aquelles persones que ja porteu treballant o que penseu que necessiteu una adaptació del lloc de treball, demaneu-lo ja mitjançant petició genèrica, és la típica instància de tota la vida, però online, mitjançant que voleu ser atesos pels serveis mèdics del departament del vostre servei territorial per poder tenir una entrevista amb el metge o la metgessa de treball i que ella o ell determini si necessiteu un article 25. Important tenir-ho fet abans que comenci el període per demanar, perquè si no fareu tard, d'acord? A veure, la participació en aquesta fase de l'article 25, en cas que la tingueu reconeguda, anul·la la fase d'elecció, l'aplicatiu sigui voluntària o forçosa. És a dir, si jo demano comissió de serveis i després, quan ja l'he demanat el dijous, per exemple, que s'acaba el plaç per demanar comissions de servei, si després, passat aquesta data, que ja ho tinc enviat la comissió de serveis, el departament em diu «Ei, que tens un article 25» i t'envia el full per demanar escoles, si tu omples aquest document, la comissió de serveis que has fet queda anul·lada. Davant del dubte, jo us aconsello que feu ara fins al dia 7 les demandes i després, si podeu fer article 25, com que quedarà anul·lada les demandes, doncs que anul·lades queden, no us quedareu sense res. Perquè si pel motiu que sigui no us arriba el document o no podeu demanar l'article 25, no haureu demanat res i podríem tenir un problema, d'acord? A veure, terminis per presentar les sol·licituds. Ara anem una mica al calendari a endreçar aquesta amalgama que tenim de perfils i de persones que es presenten. Del 29 de març al 7 d'abril haureu de fer les demandes per les peticions, per les adjudicacions d'estiu, totes aquelles persones que sou funcionàries i funcionaris de carrera. Estem ara a dia, ara no me'n recordo quin dia estem, però el dia 7 és dijous. Per tant, alerta amb això que se'ns caduca, vull dir que sobretot no arribeu tard.
El 22 d'abril al 2 de maig, és a dir, del 22 d'abril al 2 de maig, sereu les persones interines les que haureu d'accedir a l'aplicatiu. Ara, si intenteu entrar, no us deixarà entrar. Del 19 d'abril al 6 de maig és aquest personal que parlava abans de l'article 25, d'acord? Per això us deia, si jo soc funcionària de carrera, en plaça definitiva, i em vull demanar una escola on puguin anar amb transport públic perquè tinc problemes greus de visió, jo aconsellaria ara demanar comissió de serveis fins al 7 d'abril i si el 19 d'abril el departament s'ha posat en contacte amb mi a dir que tens l'article 25 reconegut, jo el faré igual i aquest primer aplicatiu que he fet aquí, no sé si es veu la fletxeta, quedaria anul·lat. Si no el faig i això pel motiu que sigui falla, em quedaré sense demanar res. Val? Què més? Del 10 al 30 de maig, les propostes de direccions. I les entrevistes, doncs la presentació de sol·licituds per fer entrevistes seria del 16 al 20 de maig, com hem explicat abans, i tot això s'ha de tramitar mitjançant aquesta adreça web, educaciogencat.cat, àrees. Suposo que aquesta xerrada es quedarà gravada i podreu tenir accés. Si no, poseu-vos en contacte amb el vostre delegat de la UGT de la zona, que us farem arribar l'enllaç. Els afiliats i afiliades ja el deveu tenir ja en el mòbil, via difusió vam enviar l'altre dia, anireu cap a dalt, que us hem enviat moltes informacions aquests dies, i si no, doncs, el nostre web de publica.cat, que està aquí baix, també el podeu trobar, d'acord? Seguim. Ara una mica us he fet un pantallazo del meu aplicatiu perquè veieu una mica com és. No canvia gaire respecte d'altres anys. Val? Jo entro en aquest enllaç anterior, és a dir, he entrat aquí, d'acord? I el que em surt és això, pam, no? Surten diverses opcions. Com que jo soc funcionària de carrera, m'he anat directament a la tercera opció, que és personal funcionari de carrera i en pràctiques. Les interines i interins, quan arribi la vostra data, us haureu d'entrar per aquí. Podreu entrar amb l'identificador GCAR, que és l'ATRI. Jo he entrat una mica perquè veieu com queda i surt això. La primera cosa que surt és això, el DNI, que està tapat, i surt aquesta opció. Aquí haurem de desplegar i sortiran el cosa que opto. Jo, com que soc de primària, hauria de triar primària i donar-li aquí a alta sol·licitud. Si faig això, sortirà això. Em diu que donarà d'alta una destinació, bla, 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 d'acord? I li dono que continua. Podria variar una miqueta si sou propietaris provisionals o si sou definitius que demaneu comissió de serveis. Ara us explicaré per què. Aquí surten les meves dades, les dades personals, hem de comprovar que estigui tot bé, que el telèfon, jo per exemple fa molts anys que no demano comissió de serveis i tenia un telèfon antic que dic, sort d'això ja l'he modificat, a vegades en casa de l'Herrero, i si demanés comissió de serveis, doncs podem demanar-la per aquests tres motius, perquè finalitzo el nomenament de director d'un centre públic, perquè he fet la docència directa durant 4 cursos escolars en un centre de màxima complexitat, se'ns reconeix l'especial dificultat d'aquest tipus de centres, facilitant-nos la sortida via comissió de serveis, i també la tercera, que és la que molta gent es demana, que és acreditar circumstàncies de caràcter personal o motius, que per exemple tinc tota la família, jo què sé, en algun municipi de Tarragona, en Alcover, per exemple, no? Doncs aleshores hauré d'al·legar, no sé, el certificat de padró o el que sigui per poder-ho al·legar. Aleshores, seria el meu motiu. Juntament, segueixo i ara us explico. Seguim l'aplicatiu. Aquí sortirà ja el desplegable amb les pestanyes, veieu? Especialitats de dedicació completa, peticions i motius d'exclusió. Com que jo participo voluntària, aquí, veieu que està, no sé si s'està gravant, era la fletxeta aquí, hauria de sortir la petició de comarques, però jo no estic obligada a demanar comarques perquè participo voluntària. Per tant, aquí no surt. Per tant, si us surt quan entreu i posa comarques, vol dir que esteu participant de manera obligatòria. Com afegeixo especialitat? Doncs aquí li clicaré, se'm sortirà el desplegable, afegiré la meva especialitat important. Comissió de serveis, he de demanar l'especialitat que tinc a la plaça definitiva. Si tinc 5 especialitats, no puc al·legar les especialitats que jo vulgui. Per exemple, si la meva definitiva és de música en una escola i jo vull demanar comissió de serveis, ha de ser també de música. Si soc propietària provisional, ha de ser de l'especialitat que tenia amb l'oposició. I després, més endavant, ja us deixaran via concurs de trasllat. La primera definitiva, el concurs de trasllats, que ja en parlarem a l'octubre, també haurà de ser de l'especialitat d'oposició, d'acord? Que és una pregunta que ens feu molt sovint també. Doncs aquí afegiu l'especialitat i aleshores la pestanya, heu vist que ja ha saltat d'aquí a aquí, hauré de fer peticions de dedicació completa. Com que no soc interina, no em surt una altra pestanya que sigui peticions en dedicació a mitja jornada.
Aquí no ho he posat tot perquè si no estaríem fins demà fent la xerrada i l'objectiu és que sigui una mica àgil. Puc afegir centres, municipis, zones o comarques, d'acord? Jo aquí clicaria i aleshores em sortiria el desplegable de centres. Posaria un buscador, una lupa, posaria escola, jo què sé, escola Juanito Pérez, no? Doncs aleshores posaríem allà i sortiria, la seleccionaria i m'anirien sortint aquí. M'anirien sortint aquí i un cop que estigués i ja hagués fet la demanda, no hi ha mínim, els màxims després us en parlarem dels màxims. Aleshores, quan jo tingui el llistat de les escoles o instituts que m'interessen, me'n vaig ja a enviar-la directament. Motius d'exclusió, no sortirà res. Important, veieu aquí baix que he fet una rodona on diu imprimeix sol·licitud? Doneu aquí perquè se us generarà un PDF i tingueu la sol·licitud en paper. Per què? Perquè en el costat dret superior sortirà un número, que és el número de la sol·licitud. Aquest número serà el vostre passaport a la solució si teniu alguna incidència. Per tant, tingueu-lo o imprès o guardat en PDF a l'ordinador, però tingueu-lo. I un cop que estigui d'acord amb tot, l'envio. Un cop enviada queda. Assegureu-vos que s'envia. No l'he pogut enviar perquè no era la meva intenció demanar-ho, però a vegades surt una marca d'aigua que posa provisional. Si surt això, no està enviada. Insistiu, busqueu a baix que ha de sortir enviada definitivament. L'aplicatiu us ho dirà, ha estat tramitada definitivament i hauríeu de rebre un mail conforme està ben tramitada, d'acord? Era una mica perquè veiéssiu com és l'aplicatiu. Pot variar. En aquest cas, com que és el meu personal i no tinc accés al d'interins perquè no soc interina, doncs hi ha petites diferències que quan arriba el moment, si teniu dubtes, poseu-vos en contacte amb nosaltres, d'acord? Què més? Comissions de servei. Si jo he al·legat un motiu, que tinc la família Alcover, el que he comentat abans, hauré d'imprimir aquesta sol·licitud, d'acord? O tenir-la al PDF a l'ordinador i enviar-la al departament, al meu servei territorial, juntament amb els documents justificatius del motiu que he donat per demanar la comissió de serveis. Podeu demanar cita prèvia i ficar-les per registre o enviar-les mitjançant petició genèrica. Tenim de temps fins al dia 7. Passat el dia 7 no ho podreu fer. Ho dic perquè anem una mica justos, però és que no hem tingut més temps perquè el departament juga amb això també, amb donar-nos pocs plaços per castigar-nos. Potser és que no els agrada que fem vaga. A veure, abans d'enviar la sol·licitud, us aconsellem imprimir-la, doncs el que us he explicat abans. Doncs a la dreta sortirà el número de sol·licitud mitjançant el qual podrem tramitar les incidències en cas que ens sorgeixin. D'acord? I a més, un cop tinguem el PDF de la impressió, envieu la sol·licitud. No l'envieu si no la teniu primer guardada a l'ordinador. I, com a tercera opció, el que us he comentat dels documents justificatius. Les comissions de servei. Heu d'enviar la sol·licitud amb els motius, si trieu la tercera opció, sobretot els motius justificats que poden ser de salut, de reagrupació familiar, el que sigui. Cada persona és una casuística i cada persona té els seus motius, doncs els heu d'enviar mitjançant petició genèrica al departament. Si us dona temps d'anar abans del dia 7 a que us posin el segell presencialment, fantàstic, però si no us dona temps podeu fer-ho mitjançant petició genèrica. Té la mateixa validesa. I acabem d'aclarir alguns conceptes, ja estem acabant. A veure, anem al tema de... Molta gent m'està preguntant aquests dies, però hi ha mínim, hi ha màxim? Quantes se n'han de fer? Puc demanar una petició? Puc demanar 40? Anem per parts. Funcionàries. Les funcionàries i funcionaris de carrera que han perdut la plaça definitiva per supressió del lloc de treball, hi haurà molt poqueta gent, però n'hi ha, les que han tancat l'escola, que han suprimit una línia i han saltat, poden fer fins a un màxim de 60 peticions i no tenir obligació de posar comarques, perquè esteu els primers, que ja que heu perdut de manera no voluntària la plaça, doncs com a mínim és una manera també d'assegurar-vos que tindreu plaça. Els funcionaris i funcionàries que sol·liciten reingrés, alerta que aquí hi ha una errada, que aquí hauria d'haver-hi una I. Funcionàries i funcionaris que sol·liciten reingrés i funcionàries amb destinació provisional. Aleshores, sobretot les persones que ja sou funcionàries de carrera, que ja teniu les pràctiques aprovades, que heu de demanar plaça provisional, els famosos PPs, sí que heu de demanar fins a màxim de 60 peticions, no hi ha mínim, i sí que esteu obligades a posar les comarques endreçades. Aquí no pànic. No pànic perquè quan surti la pestanya de comarques sortiran totes les comarques de Catalunya.
endreceu-les de manera que siguin primer la vostra, després les més properes de casa vostra. Jo sempre faig la broma que a partir de la 5a comarca tant és el que poseu perquè us haureu d'agafar un apartament si us donen plaça. No pànic, en aquest sentit, perquè si feu la demanda de peticions a jornada sencera vull dir, si la feu bé i feu fins a 60 peticions, segurament us donarà, segurament, jo en 22 anys de carrera que porto no he vist ningú que li hagin donat de comarques. A verlos, ailos, vull dir, segur que algú dirà, doncs a mi em va passar, segur, però si feu les peticions i no poseu només una petició o 2 peticions, no tiraran de comarques. És una manera que, clar, com que us han de donar feina sí o sí, doncs us han de donar una plaça d'ofici, per això us fan endreçar les comarques. Alerta, feu-les i poseu-les endreçadetes, d'acord? Les funcionàries i funcionaris, amb reconeixement de l'article 25, el document us permetrà fer fins a 60 peticions i no teniu obligació de fer comarques, endreçar les comarques. De fet, no us sortirà, Funcionàries i funcionaris en comissió de serveis. Podem fer un màxim de 60, no hi ha mínim, i com heu vist en l'aplicatiu abans a les pantalles, no hi ha obligació de posar comarques. I el funcionariat de pràctiques, sí i sí. Teniu fins a un màxim de 60 peticions i teniu obligació de posar comarques perquè exactament igual que les companyes i companys amb destinació provisional participeu forçoses, d'acord? I ara anem a aclarir els conceptes dels interins, que també teniu dubtes a vegades de si esteu obligats a demanar mitges jornades o jornades senceres. No és obligatori demanar mitges jornades. Les peticions a jornada sencera, aquí sí que hi ha mínims. Aquí sí que hi ha mínims. Mínim 30 peticions. Petició pot ser centre, municipi, comarca, etc. Peticions, d'acord? I un màxim de 60. I peticions a mitja jornada, si voleu demanar, si no demaneu 10, no podreu demanar. O sigui, no puc demanar 3 peticions a mitja jornada. Ha de ser un mínim de 10 i un màxim de 60, d'acord? Això ho dic perquè hi ha gent que es vol demanar al seu municipi, que hi ha 3 escoles a mitja jornada. Recordeu que si les voleu demanar haureu d'ampliar fins a 10, perquè si no us sortirà com a motiu d'error, d'acord? I les peticions de comarques és voluntària perquè les persones interines també concurseu de manera voluntària, d'acord? Ja estem acabant, d'acord? I, bueno, fins aquí. Espero haver-vos aclarit els dubtes que puguin sorgir. Les nostres companyes i companys estan ara mateix a la capseta de comentaris resolent tots els dubtes. Qualsevol dubte, problema que us en sorgeixi, si esteu afiliats ja sabeu qui és el vostre representant de zona i ja teniu contacte directe amb aquesta persona. I si no, ens podeu localitzar a través del nostre web, que és aquest publica.cat, i aquí podreu trobar, si remeneu per la web, sortiran els serveis territorials i la persona delegada de zona que teniu adscrita en el vostre territori. Ha estat un plaer, com sempre, sempre pendents de vosaltres, i el que necessiteu, doncs ja sabeu que ens trobareu. Moltes gràcies. Aprofito també per presentar-vos a tot l'equip d'Educació Pública de la UGT de Catalunya perquè els tingueu i les tingueu presents per si us heu de posar en contacte amb ells i amb elles. A Terres de l'Ebre tenim el company Xavier Varela, a Tarragona tenim el company Agustí Candel, al Baix Llobregat està el Jesús Orellana, a Barcelona Ciutat tenim l'Òscar Romero i a la Yarim Hernández, a Barcelona Comarques tenim el Jesús Martín i jo mateixa, Lorena Martínez. Al Maresme, Vallès Oriental, tenim a la Sílvia Martínez, a la Raquel Gil i el company Joan Roig. Al Vallès Occidental tenim a la companya Maite Pérez i a Lleida tenim el company Josep Maria. Segur que estem encantats i encantades de poder ajudar-vos i resoldre tots els dubtes que tingueu. Moltíssimes gràcies i espero que us hagi sigut de profit.